Mariona Quadrada, Edgar Fernández i Ricard Aragonès han declarat aquest matí als jutjats de Reus, acusats d'organitzar les diferents mobilitzacions i els talls a les vies durant el passat mes d'octubre, després de la publicació de la sentència dels presos independentistes. Tots ells, vinculats a la CUP o a moviments independentistes, se sumen a l'altre company encausat, Oriol Siurana, que ahir mateix també li van prendre declaració. L'actual regidor i l'exregidora del consistori reusenc, juntament amb el membre d'Endavant Baix Camp, afirmen que han declarat a les preguntes de les seves defenses i que han confirmat que van ser presents a totes les mobilitzacions de la tardor a la ciutat reusenca. De fet, tenen clar que mobilitzar-se és una eina necessària i que cap mena de repressió els aturarà. I dir que sí, que hem declarat a les preguntes de les nostres defenses, hem fet una defensa política de les mobilitzacions, que vam participar, que ho hem fet durant tota la tardor i que vaja, que la mobilització és necessària i que no, la repressió no ens aturarà en absolut. I és que una cinquantena de persones han donat suport als encausats davant dels jutjats durant les seves declaracions, subjectant una pancarta amb un missatge molt clar: la solidaritat no és delicte.